Les aventures d'en Wilbur! Hola, sóc en Wilbur. Hola, hola. Avui, en Wilbur compra plàtans! Resulta que un dia, com de costum, en Wilbur estava mirant la tele. Els seus programes favorits són els documentals de guerra, les pel·lícules de guerra i les notícies que parlen de guerra. Tot d'una es va adonar que tenia molta gana. Em ve de gust un plàtan sí. Va dir. Llavors va decidir que aniria al mercat a comprar plàtans. Quan estava a punt de sortir, però, la seva mare li va dir: On vas, fill meu? No t'he donat permís per sortir. ell, amb un gest subtil, la va engegar a prendre pel cul. Ah! En Wilbur va a tot arreu amb el seu Walkman. Li agrada molt la bona música. I tot passejant, saluda educadament els vianants que es va trobant. Un cop al mercat, en Wilbur es planta davant la fruitera. Què voldràs, menut? Digué ella. Noi, què em sents? Hola! Escolta'm, nen, que no tinc tot el dia, hòstia! En Wilbur, cansat de no entendre's amb aquella dona, va posar-se nerviós i va optar per clavar-li un ganivet a la cara. Un cop la dona ja estava morta, va agafar un plàtan i va marxar d'allà. Que feliç que era, escoltant la seva música favorita i portant amb ell aquell tan desitjat plàtan. Però, sorpresa, un animal mort. Aquell, definitivament, era el seu dia de sort. S'havia posat tan content i neguitós que li va passar la gana. Però, què faria ara amb el seu plàtan? Gran idea! Li posaria pel recte a l'animal mort. En Wilbur es va estar uns segons contemplant la seva obra mestra, la seva gran creació, però al cap de poc se'n va cansar i va optar per llançar l'animal a la senyora Wilson, que en aquell moment passava per allà. Com que ja n'estava fart de tanta acció trepidant al carrer, va decidir tornar a casa. Un cop allà, va saludar amb la mà a la seva mare i es va escarxofar a la tele. Aquest episodi ja s'ha acabat!